bona tarda a tothom i moltes gràcies per la presència aquí a Sant Jaume a donar suport a BTV, la tele pública de la ciutat de Barcelona. Ara, incomprensiblement, han desaparegut a la graella programes de proximitat i denúncia ciutadana com la família Barris i la cultura s'ha quedat orfe sense l'Àrtic, l'únic magazín diari cultural en català a les televisions públiques del país. I és així que persones que han vingut d'arreu de Catalunya, d'arreu del món, que han vingut en aquesta ciutat, que hem vingut en aquesta ciutat, ens l'hem fet nostra, gràcies a mitjans com BTV. Tot just fa una setmana, sense previ avís, la direcció de BTV va fer desaparèixer tres programes de la programació. La supressió dels programes La família Barris, La cartellera i Àrtic de la graella de BTV. Com a sector que forma part de l'entramat cultural, tot i solidaritzar-nos amb les veïnes i reclamar que un programa com La família Barris també és cultura de proximitat i, per tant, necessari, és evident que hem d'exigir el dret a la informació i a uns mitjans de comunicació públics a unes condicions dignes per tota la seva plantilla. Podem permetre la pèrdua de La cartellera o L'Àrtic, que sempre han donat suport a les creadores emergents i consolidades d'aquí, de casa nostra. L'equip de L'Àrtic, igual que el de La cartellera o el Família Barris, no només han treballat com pocs per la difusió de la cultura i els valors socials, sinó que ho han fet sempre recolzant i acompanyant tot el nostre sector. Aquest mitjans de comunicació, ja que forma part de nosaltres i que necessitem un treball, uns treballadors que donen informació tal com és, no manipular les informacions com nosaltres hem viscut durant molts anys. Per tant,